sí que vull dir que la feina sí que estava fora. Deia Vicent Andrés Estallés que hi haurà un dia que no podrem més i llavors ho podrem tot. Poder a tot és participar, organitzar-se, créixer, debatre i crear alternatives a un sistema injust, on la majoria de la gent viu de les molles de pa. És per això que existim els moviments populars, perquè la gent pobra i la gent treballadora puguem aconseguir el pa sencer, sense despatxos, sense corbates i sense sobres, amb l'única intenció de crear un món més just i igualitari, on els privilegis d'uns pocs no s'imposin per sobre dels altres. Tot avanç polític i tota conquesta social que hem dut a terme ha estat gràcies a la reivindicació obrera i als moviments populars. Ens ho guanyàrem, amb llàgrimes i amb suor, i tot i així hem pogut comprovar perplexes la facilitat en què ens ho han pres. Malgrat aquest intent de fer-nos desaparèixer, encara hi som, i amb més força que mai. La fortalesa dels moviments populars, el teixit associatiu de base i l'autoorganització de les treballadores i del poble són el que fan front a aquesta injustícia crònica, creant alternatives i espais de debat que ens permetin expressar-nos, decidir i construir. La trobada d'unitat popular pretén ser això, un espai necessàriament heterogeni, que ens ajudi a organitzar-nos, a teixir l'alternativa a la dictadura de la burgesia i del capitalisme financer genocida. Un espai de trobada que consolidi, enforteixi i generi respostes populars d'autoorganització en els diferents àmbits de la nostra societat. Els resultats d'aquest camí potser no seran immediats, ni gaire vistosos, però de ben segur que ens permetran bastir els fonaments per desafiar d'arrel el seu sistema. Desafiar-lo significa apostar de manera ferma per la superació del capitalisme a través d'una transformació social on les classes populars siguin les úniques protagonistes d'aquest canvi. També des de la voluntat decidida d'exercir el dret a l'autodeterminació dels països catalans, entès no només com a eina per decidir sobre la independència política del nostre territori, sinó com a procés permanent de decisions econòmiques i socials. Una feina també encaminada a l'abolició del patriarcat, un dels pilars principals sobre el que es sustenta el capitalisme discriminador. La trobada d'unitat popular pretén ser el lloc on totes les persones amb inquietuds, els moviments socials i l'esquerra puguem debatre i definir quin camí volen seguir, per combatre l'aïllament i la descoordinació entre totes les lluitadores del que en són condemnades, per una trobada d'unitat popular autogestionada, emancipadora, solidària, popular, compromesa, feminista, de classe, transformadora, igualitària. revolucionària. Construïm la unitat popular, construïm un món més just i igualitari, basat en la raó i la cooperació.